havia portat un quadre que fes de superfície, per qui el vulgui utilitzar, que porta una miqueta la reversibilitat de les coses. D'un bon temps pot sortir una altra cosa, d'un dia d'aigua pot sortir una altra cosa. Una miqueta, aquesta reflexió està al fons de l'acció que anem a fer ara. Parlem amb moltes paraules, però avui farem una cosa d'accions i diccions o de diccions a accions. Acció poètica, això són les instruccions. Acció poètica que allibera un accionari d'un diccionari imaginari. Acció d'aviació, aviacció, de reacció a la dicció. Plegats, pleguem. Però abans de plegar, plegarem un avió de paper. Cadascú un avió, paraula de paper. Cadascú en la direcció del vol que vol. Direcció al vent, direcció al toll, acció al present, text al context i si plou, prou. Jo crec que seria una mica llarg llegir-ho, les podeu llegir vosaltres també. Cadascú està en ordre alfabètic, tenim una alliberació, una addicció, tots són diccions i accions. Una alimentació, alteracció, benedicció, coacció, condicció, creacció, diferenciació, edicció, erudicció, excitació, fruïdicció, generacció, humanització, il·luminació, imaginació, infracció, investigació, jubilació, LGB transacció, meditació, negació, nidificació, observació, orientació, persuacció, plantació, qualificació, renovació, sanacció, tradicció, en Daniel pot fer traducció si vol, udolacció, valoració, ventilació i vocacció. De la X, Y i Z era impossible. Sou lliures d'agafar un cadascú. És paper vegetal, que tornem al natural. Tenim uns bancs a dins de l'ermita que ens permeten plegar l'avió de paper i si algú té dubtes he fet un dibuixet amb instruccions. Després sortirem aquí fora i alliberarem amb una acció real i poètica alhora les diccions, les paraules sobre paper. Meditació, aquesta? La del Jordi. Hi ha la del Jordi? Meditació i tinc la meditació. Il·luminació. Però quina vol? Transacció. Sí. Inspiració, no? Segur que ara si fas més aquí. Més o menys un centímetre, més o menys el gruix de les lletres. Ho pot fer. Així ja vola. I això del mig com ho feu? Per fer l'ala, un cap aquí. Estrany. I un per... Mare meva. Quin mail d'enginyers que hi ha. Ai, vigila, eh? Això és bo, bé.
que ha volat molt, eh? L'addicció no vol marxar. Alerta, Jordi! És igual, emporta't el de record. Dues? Molt bé. Mira, torna.